Bien, como todos los plenos que hemos hecho ya de esta manera y todos los órganos colegiados que hemos hecho, como ya sabéis, bueno, se hace de una manera telemática por el tema del COVID. Ahí está la urgencia, bueno, la urgencia ahí, y bueno, estaba convocado a las 8, pero a las 4:30 se hace y estamos todos de acuerdo. Y será ordinaria igual con la moción que ha entrado el PP fuera del orden del día y luego si preguntas si hay alguna moción más. Y con el tema de las votaciones, pues como decimos siempre, votan los portavoces y se entiende que es el voto de todos para no ir preguntando. Y ya está, yo ya no tengo nada más que decir. Perdona, Paz, discúlpame que haya echado fuera, pero es que tenía repetidos varios administradores y entonces estaba por medio tu nombre y habrá salido, ¿vale? Discúlpame. Pero ahora sí que estamos, las 19 personas. Perfecto. Bien, bueno, pues nada, vamos a empezar el pleno ordinario del mes de mayo y como no puede ser de otra forma, vamos a guardar un minuto de silencio en memoria de las mujeres que han sufrido o han fallecido por algún tema de violencia de género y, como no, en memoria de todos y todas las fallecidas por el virus este que nos ha atacado, coronavirus. Muchas gracias. Pasamos al orden del día. Punto número uno, acta de las sesiones anteriores, ordinaria 28 de abril del 2020 y extraordinaria y urgente del 18 de mayo del 2020. Aprobación. ¿Alguna cosa al respecto, compañeros y compañeras? Inma. Sí, hola. A ver, en el acta del pleno de abril, en ruegos y preguntas, aparece que no hubieron y sí que se realizaron varias cuestiones. Y luego, en el acta del pleno extraordinario de mayo, en el apartado de la votación de urgencia, aparece que votaron a favor 11, cuando éramos 17. Aparece 7 del PSOE, 2 del PP, 1 de Compromís y 1 de Izquierda Unida. Y debería de corregirse. Nada más. Bien, entiendo que habrá sido un error lo que es el tema de las votaciones y lo otro, pues seguramente pues no se habrá puesto, aunque la señora secretaria quiere añadir algo más. No, lo de los ruegos y preguntas no nos habremos dado cuenta y el otro, pues en vez de irnos al 1, habremos puesto un, en vez de irnos al 7, habremos puesto un 1 sin darnos cuenta. ¿Vale? ¿Alguna cosa más respecto al punto 1? Lo damos por aprobado a falta de añadir ruegos y preguntas y la totalidad de los concejales y concejalas que votaron en el punto. ¿Os parece bien? Vale, pues Paz, por unanimidad lo aprobamos a falta de esas dos modificaciones. Vale. Pasamos al siguiente punto, que es el control de la actuación de los órganos de gobierno. Decret de alcaldía de número 430 de 1 de abril del 2020 fins al 524 del 30 de abril i actes de la Junta de Govern local de la 10 a la 11, 13 de març i 8 de maig. Anem a obrir un rondo als companys i companyes de l'oposició. Comencem per el senyor Valentín Mateos. Vale, Valentín Mateos, no tinc ningú dubte al respecte. Senyora Sánchez.
Sí, bona vesprada. Sí, tinc diverses apreciacions a fer respecte d'un decret, d'un parell d'un decret i d'actes de la Junta de Govern. Li enumere el decret i, si no m'ho pot contestar ara, m'ho contestem per escrit, si és possible. El decret 504/2020, en el que se fa un reforç de les plantilles de la policia local i de serveis socials, es reconeix que hi ha una insuficiència de recursos dins de l'àrea de serveis socials. És cert que arran de l'estat d'alarma i de la pandèmia s'han declarat els serveis socials com essencials. I la meva pregunta és si han buscat en bolses de treball d'altres ajuntaments per a poder complementar l'educador, educadora que faltaria i l'assessoria jurídica. I no sé si encara continua de baixa l'altre educador. Voldria saber aquesta pregunta. Després, respecte de l'acte de la Junta de Govern del 8 de maig, tinc dos preguntes, una per a la regidora d'Educació. Apareix l'acceptació de la subvenció de la Diputació de l'any 2019, el Pla de Millora d'Espais Educatius. En aquest punt teníem previst, quan jo ostentava la regidoria d'Educació, fer una intervenció en el conservatori per a l'eficiència energètica, el recanvi de tots els ventanals per a també millorar l'aïllament acústic. Vull saber si se va dedicar els diners a l'eficiència energètica i a l'aïllament acústic. I després, per altra banda, quines són les intervencions que es van a fer també a l'escola d'adults contra un pressupost total de 76.000 euros. I ara sí que em dirigisca a l'alcalde en competències en matèria d'urbanisme, perquè sí que m'ha sorprès trobar a l'acte de la Junta de Govern del 8 de maig dos requeriments de restauració de la legalitat urbanística per obres executades dins del parc natural, dins de parcel·les que estan emmarcades dins d'un àmbit de protecció. I sí que m'ha preocupat que els dos informes inicials de l'arquitectura, i suposo que l'advertència de la guarderia rural serà molt anteriors, són del 10 de desembre del 2019 i del 18 de novembre del 2019. Vull saber per què s'han tardat 7 mesos en donar resposta jurídica i en passar per Junta de Govern uns requeriments que manifesten una clara il·legalitat contra el patrimoni natural del nostre terme municipal. En aquest punt sí que em preocupa perquè, senyor alcalde, jo penso que les coses parades a temps evitaríem conscienciar, sensibilitzar i evitar que aquestes obres o aquestes intervencions sobre el terme, sobre el parc natural, anaren a més i evitaríem també paralitzar un expedient que ja s'aventura llarg i un litigi pues, farragós. Al mateix temps també evitaríem una possible denúncia contra el medi ambient a l'Ajuntament i a la figura que vostè representa com a alcalde i com a regidor d'Urbanisme. Per tant, al mateix temps pues, manifesta la meva preocupació d'aquesta mena d'informes no se poden dormir en un calaix durant 7 mesos. Moltes gràcies, senyora Sánchez, i li agraïs també la preocupació que té respecte a la zona protegida, no? del Parc Natural de l'Albufera. Això per a que ho entenga tot el món, perquè quan diu el Parc Natural de l'Albufera pues, té una expansió molt gran. No? Estem parlant concretament de les parcel·les que n'hi ha a l'altra banda de l'Avinguda Alacant, concretament davant d'Estapamí, que n'hi ha un lloc, en aquest cas una era, pues, que ja s'ha fet un pàrquing, d'acord? És de veres que vostè està parlant-me de temps, no me consta, segurament serà el procés administratiu per alguna consulta que farien l'administració local a l'administració supramunicipal, segurament, però ja li dic, coneguent que vostè me coneix a mi, això va anar a tota la velocitat que corresponga i si això és, com bé m'ha dit este matí Robert, perquè estava repassant en ell tots els decrets, forma part del Parc Natural de l'Albufera i no pot haver-hi ningú vehicle, pues a partir d'ara pues, s'inhabilitarà ixe pàrquing i no entrarà ningú vehicle. Tot això ve a col·lació, i ho vaig a dir el per què. Això ve quan se fa, recorde davant de l'estop, quan s'ha fet el canal de les pluvials, senyora Sánchez, recorda que ahir davant hi ha una explanada molt gran, la qual jo li vaig proposar al senyor arquitecte municipal que si podia deixar-nos ficar allí una espècie, no construir un pàrquing, sinó deixar que els cotxes entraren.
A lo que ahí es quan jo me vaig enterar, i estem parlant de fa 3-4 mesos només, que efectivament això és una zona protegida, una zona natural protegida, ahí no es pot fer res, a lo que jo li vaig dir en seguida que perquè sí que hi ha altres llocs, a lo llarg de l'Avinguda de Cans, que sí que se pot, però tenen altre tipus de classificació. El que vostè està dient concretament són les parcel·les que n'hi ha davant de l'Estapamí, darrere d'on estan les grues de Cervera, i aquest pàrquing on aparca tot el món, doncs el que s'està fent és incoant l'expedient per a resoldre i que no puguen aparcar ningú cotxe ahir perquè forma part del parc natural de l'Albufera. És una llàstima perquè, com bé vostè sap, no tenim molt de lloc per aparcar en aquesta població, però n'hi ha que anteposar sempre el nostre patrimoni. Moltes gràcies perquè és de veres que quan abans se tanque millor. D'acord? Respecte a les partides que vostè ha tingut una equivocació quan ha dit en què se van a dedicar en l'escola permanent d'adults 76.000 euros, comentar-li que 76.000 euros és el total de la subvenció. El total de la subvenció. L'escola permanent d'adults se va endur 18.278 i el que és el conservatori de música professional se va endur de la quantitat 57.721. El decret que vostè ha vist així és la sol·licitud a Diputació perquè ens deixi gastar els seus diners en aquest concepte. Ara la Diputació ens dirà que sí, li enviarem el projecte i començarem. En què se van a gastar? La carpinteria exterior d'eficiència energètica. Això en quant al conservatori. Una reivindicació de fa molts anys, com vostè sap, i entonces ara per fi possiblement podrem canviar totes les mallorquines i totes les finestres per a l'eficiència energètica del conservatori. I en quant a l'escola permanent d'adults, tenim molts problemes de goteres i filtracions d'aigua que provenen de l'hortet que tenim allí al costat i entonces se van a gastar aquests 18.278 en les filtracions i les goteres, senyora Sánchez. Al final seran 76.000 euros el que ens dona la Diputació per a aquestes dues actuacions. Respecte a el que vostè comentava, estava comentant una altra cosa al principi, senyora Sánchez. Disculpe. Ah, correcte, molt bé, ho tinc apuntat. Disculpe, el personal. Efectivament, estem buscant bolses com a locos, no només així, sinó estem buscant bolses ja fora de la comarca, perquè no sé si vostè sabrà i deduís que sí, perquè vostè té molt bona relació amb els seus companys i companyes d'altres ajuntaments, que realment ja no queden bolses, no queden bolses d'educadors. No queden bolses d'educadors perquè en tot això que ha passat i en totes les ajudes que dona Conselleria en aquesta competència, se van fer les bolses, s'han esgotat en seguida i realment ens han quedat tots sense educador. Estem buscant-los tots com si fos or, d'acord? És de veres que no han parat de buscar-lo, i més la companyera Trinidad, en aquest cas, que és la que realment està patint-ho i la que estem intentant veure qui ens pot donar alguna bolsa per aconseguir alguna. Avui per avui no n'hi ha bolses i no en trobem, però que no parem de buscar-lo. En quant a l'assessoria jurídica, és de veres que en tot això del Covid ho han paralitzat perquè és una de les coses que realment els tècnics de serveis socials no ens ho donen com a essencial. No obstant això, ara que està passant tot, tornarem a la normalitat i tornarem a buscar-lo. Després tenim el senyor este que està de baixa, d'acord? Segons m'ho comenten, educador social. L'educador social que està de baixa. L'educador social que està de baixa m'ho comenten que vindrà esta setmana. Aquesta setmana tornarà a agafar l'alta. Per tant, estem un poquet d'enhorabona a veure si és tot bé i podem atrevegar la normalitat. Moltes gràcies, senyora Sánchez. Senyor Ventura. Sí, en este cas intervendrà la meva companya Cristina Anton. Senyora Anton. Sí. Gràcies, senyor alcalde. A veure, en els decrets 449 i 450 del 6 d'abril s'amplia el termini de les obres fins que se finalitzi l'estat d'alarma. Estem parlant de les obres del port i de la biblioteca de Txelo Carbonell. La pregunta és per què no se reanuda ja. Després n'hi ha un decret, que és el 478 de 16 d'abril, que n'hi ha una transferència de crèdit de la partida de desinfecció i de ralentització de 10.000 euros. El pressupost inicial d'aquesta partida era de 35.600 euros i ja es va fer una retallada de 20.000. I, a més, en l'execució pressupostària ja n'hi ha reconeguda una factura de 490 euros. Bé, ens estan aplegant moltes queixes de veïns perquè estan veient moltes rates, mosquits, cucaratges, i ens agradaria saber com tenen pensat solucionar aquest problema, perquè la partida pràcticament està a zero.
Si nos pueden contestar ahora, creen que hemos ofrecido per escrit. Gràcies. Pues sí, ho agraïs perquè la segon, com vostè ha vist, pues està mesclant moltes coses, decrets, factures, i n'hi haurà que veureu. Sí que és de veres que per ara no s'ha parat ni un sol dia de fer les derratitzacions i tots els tractaments que s'ha de fer en tota la població. Fins avui, fins avui. Vostè el que està denunciant i és de veres que n'hi haurà que veureu és, Vicent, si s'han acabat els diners o s'estan acabant, què van a fer? Diu, miraré, ¿vale? Perquè no me consta això, perquè són partides tancades, no obstant, com ha passat això, pues que tots sabem que no estem en una situació normal, una situació d'alarma, i potser s'han agafat els diners per altra cosa, deixen que li pegui una miradeta, però ja li dic que això és salubritat i la salut pública i serveis socials i aquest tipus de coses que són de primera necessitat, mai, mai, mai se van a deixar de fer, com vostè comprendrà. És de veres que he tingut alguna queixa de la Vega en el tema de les rates, perquè no li vaig a dir que en aquests dos mesos, aquesta pressió que estàvem fent, que durant aquest temps, durant aquest any darrere, han fet també, li ho dic en sèrio, perquè durant aquest any darrere ja no han tingut queixes dels veïns de la Vega, perquè estàvem fent una marxa que tots els mesos recordàvem als veïns i a les veïnes, als propietaris, que netejaren, doncs sí que és de veres que en aquest període s'ha estat prioritzant aquest tipus de coses i s'ha paralitzat. No obstant això, fa 15 dies ja doni l'ordre que anarem al 100%. Per tant, totes les parcel·les de Silla ja estan totes informades que han de ser netejades, igual com, per exemple, les de Ratxolar, que ens passava exactament igual en un problema de cucs que teníem. I les obres, bé, les obres sí que es van a reanudar. Les obres es van a reanudar. No se reanudaven perquè realment la de la biblioteca, com vostè comprendrà, anem a esperar-nos a estiu i així, quan no n'hi hagi ningú, farem la de la biblioteca per a no molestar als veïns i a les veïnes, i l'altra obra, que és una obra menor, es reanudarà en seguida i sense ningú tipus de problema. Aquestes coses, igual que se pararen fa dos mesos, ara se van a tindre que anar reactivant. Però no és ningú, o sigui, està tot, el pressupost està ahí, no mos corre ninguna pressa en este cas i s'aniran reanudant conforme crec que és convenient. Sense anar més lluny, així hi ha un decret també en el que parla que si no passa res la setmana que ve o l'altra, anem a reanudar les obres de l'Avinguda Alacant davant del Paimer, que és també una obra reivindicada per a llevar eixa terra que n'hi havia que han dut a tant. Anem a començar ja la vida normal, eh? Anem a començar la vida normal i anem a anar activant les obres conforme es pugui. D'acord? Bé, doncs... Sí, senyor alcalde, una qüestió respecte del decret de la modificació que parlava la del Partit Popular. Bé, n'hi ha una baixa de 1.000 euros perquè quan s'adjudica el contracte s'adjudica molta la baixa de conforme s'havia licitat, és a dir, n'hi ha un estalvi molt important al fer-ho a través del procediment de tramitació com toca, perquè aquest contracte no estava tampoc licitat, era des que faltaven per licitar i, per tant, els 10.000 euros que es transferixen són sobrant d'aquest contracte. És a dir, el que estàvem fent tots els anys anem a fer-ho per un preu molt més econòmic al fer-ho en un contracte a mig plaç. Per tant, és un estalvi, no és que agafem aquesta quantitat perquè no anem a dedicar-la. I, evidentment, a la partida que s'hi dedica és a productes de desinfecció i demés que ha sigut per lluitar contra el tema del Covid perquè van vinculades una partida d'altra. Per tant, no és que hem deixat de fer coses, és que hem sobrat a fer una bona adjudicació i ho hem pogut dedicar a les temes de desinfecció, que era el que corria per ara. Moltes gràcies, senyor Cuenca. Ja m'estranyava a mi que s'haverà llevat un sol euro d'això. Ho ha entès vostè, senyor Anton, no? És la baixa de la contractació. I el que se queda al contracte és com si és el que d'ara ens donarà 10.000 euros més i això se'ls han dedicat per altra cosa. Però la quantitat és la mateixa que n'hi havia i se continuaran fent els tractaments. Moltes gràcies, senyor Cuenca, per l'aclaració. Bé, doncs si no n'hi ha ninguna altra pregunta, si voleu passem ja als punts de l'ordre del dia. En aquest cas estem parlant del decret 389/2020 del 10 de març d'abocació de delegacions d'assumptes en la Junta de Govern Local i decret 529/2020 del 6 de maig de delegacions d'assumptes en la Junta de Govern Local. Donar compte. Bé, com bé sabem vostès, això és donar compte de quan començà aquesta pandèmia que les competències delegades en la Junta de Govern van passar a l'alcaldia i ara el que estem fent, aquestes mateixes competències, les passarem a la Junta de Govern. Si la senyora secretària vol afegir alguna cosa? No, nada, és el que tu has comentat, és a dir, el decreto del 17 de marzo fue como consecuencia que en la Junta de Gobierno Local no se podían celebrar,
todavía no había salido la posibilidad de celebrar órganos colegiados de una manera telemática y, evidentemente, como teníamos que ir adjudicando contratos de emergencia, pues abocamos las competencias que el alcalde había delegado, volvieron al alcalde. Una vez ya estuvo la posibilidad de celebrar órganos colegiados y entre ellas las juntas de gobierno, que fue ya en mayo, cuando celebramos las primeras, pues volvimos a delegar las competencias en la junta de gobierno local. Y de esos dos decretos se da cuenta. Muchas gracias. ¿Alguna pregunta al respecto? Vale, passem al següent punt. El 3.2 també és donar, 3.2 també és donar compte i és rendició d'execució pressupostos 2020, primer trimestre del 2020 al Ministeri d'Hisenda, rendició de la morositat, del període mig de pago de la morositat del primer trimestre del 2020 al Ministeri d'Hisenda i l'altre punt de rendició seguiment de pla d'ajust del quart trimestre del 2019 i primer trimestre del 2020 al Ministeri d'Hisenda. Senyor regidor, vol vostè comentar alguna cosa al respecte? O la senyora interventora abans? Millor la senyora interventora, després ja, si alguna pregunta o alguna cosa, ja ho maticem. Molt bé. Senyora interventora, per favor. A ver, simplemente a lo mejor matizar respecto a la rendición trimestral, que la previsión a la vista del estado de ejecución actual es que a cierre de este ejercicio sigamos cumpliendo la capacidad de financiación por un importe aproximado de los 300.000 euros que aparecen ahí y que también se ha introducido como novedad un anexo que el Ministerio de Hacienda ha incluido con los gastos y también repercusión en ingresos de la situación del COVID, que iremos actualizando trimestralmente, pues eso, lo hacemos a través de los, no solamente de los estados de ejecución, porque también atiende a los gastos de vengados, por eso solicitamos información a los técnicos. Y luego, pues nada, el resto, pues ya el periodo de medio de pago hemos incumplido, la morosidad, por supuesto, también, y respecto al plan de ajuste, también por novedad, es que nos hemos puesto al día otra vez en las rendiciones con el Ministerio, porque nos habilitaron la plataforma para ello, a la vista de que han estimado positivamente lo que se explicó al Ministerio en relación a los incumplimientos derivados del plan de ajuste del cuarto trimestre del 2018. Entonces, pues nada, estamos regularizando la situación y se ha dado conocimiento tanto del cuarto trimestre del 2019 como del primer trimestre del 2020. Y ya está. Muchas gracias, señora interventora. ¿Alguna pregunta? Señor Ventura. Sí, gracias. Bé, jo volia, respecte a l'informe de la interventora respecte al període mig de pagament i respecte a l'informe també que fa l'Ajuntament, la interventora i la tresorera sobre la morositat de l'Ajuntament, bueno, simplement comentar que efectivament, tal com apareix en l'informe del primer trimestre de l'exercici 2020, el període de pagament és de 77,18 dies i el període mig dels imports que estan pendents de pagament són de 111 dies. Clar, a més, el que s'han pagat sense complir el pla legal de pagament, la morositat és d'1.479.000 euros aproximadament, que representa el 94,2% dels pagaments realitzats. Entonces, la interventora en el seu informe parla de que se tindrà que señalar quin va ser l'import mensual de pagament dels proveedors. Entonces, volia preguntar, per una part, si aquest import ja està fixat i quin import és. També volia preguntar, perquè en alguna ocasió es comentà, i no sé si finalment ha sigut així, si realment al final per a poder pagar als proveedors s'ha tingut que demanar una pòlissa de crèdit i pagar als proveedors. I relacionat amb això, sí que volia fer una xicoteta reflexió molt ràpidament,
Y es que nosotros vamos a demanar el certificat de la deuda que té la Generalitat Valenciana amb l'Ajuntament i a 21 de maig aquest deute és de 514.000 euros. Entonces, jo la petició que li faria és que li enviara una carta al conseller d'Hisenda perquè la Generalitat fera pagament d'aquest deute que la Generalitat té amb l'Ajuntament. Gràcies. Muchas gracias, señor Ventura. Señor Cuenca, por favor. Bé, contestaré a l'últim perquè les qüestions tècniques que pregunta el senyor Ventura suposa que l'interventora tindrà més d'això per a poder contestar. Bé, la carta l'enviarem al conseller d'Hisenda, no ara que ens deu 500 i pico mil euros, l'enviarem fa dos mesos com si devia 16.000. Però també entenem que la Generalitat Valenciana, precisament en aquest procés que hem entrat per culpa de la pandèmia, pues també està arrossegant problemes de tesoreria importants. Per tant, pues, bueno, som pacients, hem demanat una operació de crèdit, una de tesoreria, com tal s'informa als portaveus en diverses de les juntes de portaveus que van tindre per intentar pal·liar aquest problema. I realment el que ha passat és que, bueno, si sumem que l'any passat, al final, l'última setmana, pagàrem 6.000 euros de deuda anticipada, hem pagat les OPEs que s'incorporaran al pressupost i també hem pagat, sobretot, quotes d'urbanització que no estan reflejades en el pressupost, però que també hem hagut d'anar fent front al llarg d'aquesta legislatura, doncs, quasi 2 milions d'euros per ficar-se al dia, doncs, evidentment la tesoreria acaba ressentint-se. Havíem aconseguit controlar-la perquè el període de pagament està ara en 44 dies i bueno, doncs, hem pres mesures com intentar que aquesta pòlissa pugui pal·liar i les mancances i, sobretot, la clau serà intentar no cometre OPEs en el final del pressupost per enguany. Això és la clau de tot perquè no se desequilibre, perquè el remanent de tesoreria de moment està vigent i no sabem si serà per a fer inversions l'any que ve, si serà per a la pandèmia o si serà per a amortitzar deuda d'altra vegada i és 1.000 euros més, en el qual tornaríem a tindre un problema cíclic com el que tenim. Que la Generalitat poguera pagar 1.000 euros ho solventaria, però si no som prudents, no fem OPEs i de més, serà una forma d'equilibrar-ho. És un tema circumstancial, hem funcionat sense operació de tesoreria durant un temps, però evidentment, pues, a la vista dels fets, hem hagut de tornar a demanar per a poder fer front a proveïdors, al pagament de proveïdors. És cert que ara els proveïdors han aminorat alguns perquè no hi ha tant de consum, però, clar, el capítol 4 de benestar social que s'està portant ara no computa per a fer de pagament, però és prioritari. Per tant, pues, també serà necessari que en aquests mesos tinguem la tesoreria al dia per a poder fer el front. I si cal ampliar la operació de tesoreria que hem fet de més millor, doncs l'ampliarem. Però l'important o interessant serà que baixarà també per al metge de pagament i tindre-lo estable com el tenim, perquè ara que complim regla de gasto, estabilitat i finançament, per tant, intentem treballar en aquest sentit perquè no hi hagi més problemes en un futur. I acabem l'any complint-ho tot. De moment, el camí és bo, veurem el segon trimestre perquè és important, perquè ha passat el que ha passat i això va a desvirtuar molt l'imatge, però bueno, seguirem treballant per a que donar servei a tot el món, donar servei a benestar social, donar servei a proveïdors, però no així s'entén les magnituds que ens marca el Real Decret, això és la qüestió. I al respecte de les operacions que s'ha usat, de la dinàmica que es va fer per a baixar-ho, a part del que jo l'he comentat, no sé si tècnicament la interventora que per a la tesorera podrà aportar algun punt més, però vamos, això és bàsicament el que s'ha decidit des de l'àrea econòmica. Alcalde, el micro, no sé si se sent. Senyora interventora, vol matisar alguna cosa més? No, de momento no. La alta tesorera evidentemente tendrá que planificar para intentar cumplir el periodo medio de pago, pero eso va a depender al final de la liquidez que tenga y de los gastos que tenga para pagar. Pero bueno, no se ha hecho ninguna previsión todavía al efecto. Muchas gracias. Bueno, pues ja han donat compte d'aquest punt i passem al 3.3, que és una moció que presenta el grup municipal de Compromís per Silla, que és l'oferta de cicle educatiu i inclusiu i preparació del curs 2020-2021. Vicent, este punto no pasó por comisión informativa.
hay que ratificar la inclusión del punto en el orden del día. Supongo que por unanimidad, ¿no? Sí, entiendo alguna. Por unanimidad. Sí, por unanimidad lo aprobamos. Vale. Vale. Señora Sánchez. Sí, es una moció que el grup Compromís pues remitim a l'Ajuntament per correu electrònic per els mitjans habilitats el dia 5 d'abril, però que per circumstàncies pues no es tracta en la comissió informativa perquè sembla que n'hi ha com un malentès en el correu. La moció és molt senzilla. El que ve a dir és que si la crisi sanitària Covid-19 ho permet, pues que l'Ajuntament habilite els espais per a la infància que habitualment han gaudit les xiquetes i els xiquets durant l'estiu, com és escola d'estiu, campament de temps lliure, i també aprofite esta moció pues, per a fer esment de la resolució del 4 de maig de la Secretaria Autonòmica d'Educació, en la que ja s'estableix el marc del que serà el proper curs i que també caldrà la col·laboració dels ajuntaments a l'hora de planificar la tornada a les aules. En definitiva, la moció el que ve a dir és que les activitats d'estiu pues, són bàsiques i són una oportunitat per a retrobar-se els xiquets i les xiquetes en espais oberts o en contacte amb la natura, que tot i que n'hi ha moltes limitacions i moltes restriccions derivat del Covid-19, es podrien dissenyar activitats d'oci per a començar a afrontar-los, a ajudar-los a afrontar pues, tota la incertesa que hem viscut durant el confinament, tant les persones adultes com els xiquets, i també ser una via de suport emocionalment. I dic ser una via de suport perquè la veritat és que hi ha famílies molt diverses en el nostre poble. Hi ha famílies que viuen en habitatges de 60 metres quadrats que segurament han viscut el confinament d'una manera molt diferent. Hi ha famílies monoparentals o monomarentals on només una mare o un pare conviu en el domicili amb el xiquet i la xiqueta i que han fet seriosos esforços per a poder conciliar la seva vida laboral i familiar. I pense que si tot va bé, si anem passant de fases, possiblement de cara al juliol, pues ja se podria anar pensant en un escenari que afavorirà algunes activitats adaptades pensant sempre en la infància. La veritat és que tota mesura en aquest moment o tota proposta ve revestida d'una incertesa gran perquè encara falta molta normativa per anar concretant com avançarà la infància i l'adolescència a les properes fases d'esta pandèmia, però crec que hi ha que anar treballant amb avançament i tindré preparats tots els escenaris possibles perquè si l'Ajuntament ho té previst, doncs possiblement doncs, se podran programar escoles d'estiu adaptades, campaments i anar col·laborant amb els equips directius de cara a l'inici de curs. La veritat és que en la moció el que venia a sol·licitar és pues, que l'Ajuntament estiga pendent de les normes que vagin eixint, que jo entenc que ho farà, i que vaig tinguent aquest escenari present de cara al juliol a través de l'àrea de joventut i d'infància per a poder, per una banda, atendre la infància d'una manera prioritària als grups de població que tècnicament se consideren, i també, per altra banda, pues, afavorir la conciliació laboral i familiar en les famílies que potser tenen més dificultats, sempre, quan l'evolució de la pandèmia ho permeta. Moltes gràcies, senyora Sánchez. Alguna pregunta abans de les intervencions? No? Alguna intervenció? No? Bueno, pues, senyora Sánchez, si vol acabar vos... Sí, senyor Ventura? Sí. Sí, no, que pensava que anava a haver alguna intervenció anterior, però això no havia alçat la mà. Bé, simplement per a dir que, en principi, la proposta que en aquest cas ens fa Compromís ens sembla bé, tot el que siga col·laborar per part de l'Ajuntament amb la Conselleria, tant per a l'acabament del curs com per a l'inici del curs, ens sembla bé. El demanar les subvencions, doncs, evidentment, també.
I respecte de l'escola d'estiu, tal com està plantejat, doncs, efectivament també, però sí que volíem incidir en que tot el que es tingui a fer que es faci sempre amb la màxima seguretat, perquè tal vegada és una miqueta contradictori el que en aquests moments les escoles encara estan tancades en la situació en la que estem en aquests moments. Sí que és de veres que les escoles d'estiu, evidentment, és més avant i possiblement la situació vaig a millorar, així no ho desitgem tots, i que per tant es puga fer alguna activitat. Però sempre el que anem a demanar per part del Partit Popular és màxima prudència, que s'assegurem de que aquestes coses es poden organitzar. Hem vist que la moció s'arreplega que sempre i quan la situació sanitària ho permetesca, i per tant anem a estar d'acord. Gràcies. Gràcies. Bueno, jo no volia intervindre, però sí que ja que fa al·lusió vostè a l'Ajuntament, senyora Sánchez, efectivament, i contestant-li a lo que dia el senyor Ventura, com no va ser les màximes garanties i més per a nostres xiquets i nostres xiquetes, en el primer punt que vostè està sol·licitant que s'atenga la resolució de la col·laboració dels centres educatius de Silla, efectivament, jo tinc reunions a diari en el que són els caps d'àrea de departament de l'Ajuntament i sense anar més lluny, ahir la vaig tindre en el de joventut, infantilesa i educació, i varen quedar en que ja s'està parlant de que, no és oficial encara, però els grups que van a ser reduïts seran de 10 persones, de 10 xiquets i xiquetes. Un monitor a cada 10 xiquets i xiquetes. Però és que, a més, aquests monitors, aquests 10 xiquets o xiquetes, no podran estar en contacte mai amb els altres 10 xiquets o xiquetes. Per tant, necessitem més que mai del col·lectiu i dels centres educatius perquè ens deixin els centres educatius, en aquest cas les 6 escoles que tenim en Silla. Per què? Pues per una cosa molt, molt important, perquè en altres reunions que estem tenint també a nivell supramunicipal, alcaldes i alcaldesses i mancomunitat, el que estem parlant també és que enguany, com bé deia el senyor Ventura, tenim que preservar la seguretat, sobretot. Però també és de veres que vostè també ha dit alguna cosa antes, senyora Sánchez, és el tema d'aixòs xiquets que realment, per temes socials o per emancipació o perquè a lo millor tenen una, en aquests casos, són pares o mares separades, d'acord? Entonces, a lo millor, aquest tipus de... Sí que se traurà el curs d'estiu, però segurament serà per a conciliació familiar, per a monoparentals, per a parelles monoparentals i per a temes de serveis socials. Això és el que s'està parlant a nivell supramunicipal. Vull que ho sàpien també. No va ser, anem a fer una escoleta d'estiu per a 350-400 xiquets, no tenim ni capacitat ni de personal, ni capacitat administrativa, ni capacitat en aquests moments també estructural, per dir-ho d'alguna manera. D'acord? Per tant, si se fa, va ser en aquesta línia. Màxim 10 per monitor, 10 per cada escola, i si en són 20 seran en diferents turnos, eixiran d'un lloc a l'altre, i és en la línia en la que estem treballant. Però encara no ho tenim clar, perquè moltes vegades n'hi ha que primar la seguretat i la sanitat i la salut pública antes que altres coses. I després, quan el que estàvem dient del punt 2 i el punt 3, que no pot ser d'altra forma, va lligat en això. No podem llevar ni un sol euro de joventut i infantilesa, i menys quan és aquest col·lectiu sobre el que més ha patit i el que més atenció va tindre que necessitar a partir d'ara. Per tant, estem completament d'acord en la seva moció, senyora Sánchez, i un dato que també vull dir és que se sent que van haver 9 milions d'euros per a activitats extraescolars per a l'any 2020. És a dir, a partir d'estiu crec que n'hi haurà una partida molt elevada, serà per al curs 2020-2021, deduïs, perquè 9 milions són molts diners. I això és una de les coses que vostè fica així també, d'activitats extraescolars. Des de Conselleria m'estan comentant que van a treure una partida de 9 milions d'euros per a poder acollir-se els pobles, per a poder també... acollir-se a aquestes subvencions i podran donar aquestes activitats extraescolars. Alguna altra intervenció? Senyora Sánchez? Sí, efectivament, com vostè comentava, s'ha anunciat ja en els mitjans de comunicació que la Conselleria d'Educació va destinar 9 milions d'euros a activitats extraescolars per a poder compaginar l'inici de curs les activitats lectives combinades amb activitats lúdiques. Està pendent de publicar-se, esperem
que ISCA espera poder ajudar als equips directius a planificar el proper curs i també se suposa que en aquestes ajudes també el mes de juliol estaria integrat. En tot cas, hi ha que esperar perquè parlar de suposicions com de les ràtios, les mesures de seguretat, pues encara es pronta i encara també s'ha de manifestar des del Ministeri i també des de la Conselleria com aplicar aquestes mesures de seguretat sanitàries durant l'estiu. Està clar que hauran d'haver dues portes, entrada i eixida, i que la ràtio se va reduir. Si abans era un monitor per cada 25 xiquets i podien tindre contacte entre els grups, pues ara, evidentment, aquestes distàncies se van a tindre que mantindre, aquestes separacions. Està clar que crec que en aquest cas, igual que s'ha fet durant al llarg de tota la crisi sanitària, doncs n'hi ha que prioritzar l'atenció cap a uns grups de població, perquè no és el mateix el xiquet o la xiqueta que viu en una casa en un adossat o que té un terrat, al xiquet o la xiqueta que viu en un pis de 60 metres quadrats amb tres germans i amb una finestra només per a treure el cap. Esta crisi pues, sí que ha tret pues, ixa escletxa social dins de la població infantil i sí que n'hi ha un grup de població d'infants en situació de risc que l'han patit amb major intensitat segurament i amb unes conseqüències que s'hauran de determinar. I crec que sí que hi hauria que afinar el grup de població al que van dirigides les escoles d'estiu i l'oferta d'estiu, al marge de que se puguen organitzar activitats generals, perquè anar a passejar per el terme és de baix i se poden muntar grups a l'aire lliure i no són les mateixes restriccions estar en espais interiors que en espais oberts i en espais naturals, ¿vale? Perquè les distàncies se poden garantir millor. I crec que requereix un esforç de creativitat extra el poder planificar al juliol si la pandèmia ho permet i si l'evolució de les fases ho permeten i per descomptat, com apuntava Nacho Ventura i també reconeix la moció, és sempre seguint les indicacions de les autoritats sanitàries en quant a tota la norma i totes les indicacions que ens vagin donant al llarg de l'estiu, no sols en l'oferta d'estiu, també en les piscines i també en tota mena de relació, en els parcs i en un munt d'espais que ara per ara pues, la infància pues, no està gaudint d'ells, però que esperem que progressivament les mesures sanitàries se relaxen una miqueta i puguem tornar a una nova normalitat i anar adaptant totes les activitats que fèiem a poc a poc. Moltes gràcies per el suport a la moció. Moltes gràcies, senyora Sánchez. Si no hi ha ninguna intervenció més, passem a la votació. Senyora secretària, fa vostè la pregunta. Izquierda Unida. A favor. Compromís. Bueno, a favor, supongo, te la presentas. El PP. Y el PSOE. A favor. Vale, unanimidad. Bien, pues fuera de orden del día, si no hay más, nos ha llegado una moción del Partido Popular presentada por su portavoz Ignacio Ventura, en la que al final lo que está es instando a Consejería de Educación a realizar una reforma, tal, tal, ¿vale? Bueno, como sabéis cómo funciona esto, si quiere la explica usted primero, luego votamos la urgencia y la incluimos. Por nuestra parte no va a haber ningún problema. ¿La explica usted primero, señor Ventura? Sí, gracias. En este caso presentará la moción la regidora. Disculpe, es que ponía el Ignacio Ventura que presenta la moción. ¿Quién la va a defender? Yo no lo sé. Ah, Inma. Vale. A ver, la moción también es muy clara y sencilla. La cuestión de que sea de urgencia lo dictó la propia Consellería. Y bueno, recapitulando, los hechos suceden el 20 de enero del 2020 en el Colegio Público Virgen de los Desamparados por unos ruidos en el techo del edificio. Sabiendo que existe un informe técnico que se envía, se remite a Consellería, se nos explica tanto en comisión como en el pleno de febrero
que habiéndose reunido con la Dirección General, sería la propia Consellería quien se haría cargo de dicha reforma por su carácter de urgencia y necesidad. Tal era la gravedad de los desperfectos que se nos habló en comisión de que la obra sería prácticamente inmediata, incluso que los alumnos se irían a aulas prefabricadas. Sin embargo, transcurridos 4 meses desde el incidente a fecha de hoy y ya habiéndose recuperado algunas obras, pues se desconoce cualquier tipo de actuación en el centro. Por ello solicitamos que el Pleno de la Corporación acuerde instar a la Consellería de Educación la realización de dicha reforma de manera inmediata, dado que además los alumnos, sería el momento ideal, los alumnos no se incorporarán hasta septiembre. Muy bien. Bueno, la presentamos como moción entonces, ¿esto? Hay que votar la inclusión también. Vale. Pues vale. Por parte del PSOE, portavoz, nosotros sí que la, Iván, nosotros la aceptamos. Vale. Izquierda Unida. Sí, también. ¿Y Compromís? Sí, aceptamos la inclusión. Bien, bueno, pues si damos como bueno la explicación que usted ha dado, señora Inma, pasamos al turno de preguntas, la incluimos, pasamos al turno de preguntas. ¿Alguna pregunta desde la intervención? Sí, una intervención rápida. Yo creo que como bien ha explicado la portavoz, la propuesta de la moción es sencilla y es concreta y evidentemente dada la urgencia, pues lo que solicita la actuación inmediata. Yo quiero aprovechar esta moción también para recordar en este caso a la regidora de Educación que tenemos pendiente aquel estudio que se hizo de la contaminación electromagnética que tenía realmente ese centro también por la antena. Y sí que quiero recordárselo otra vez para que retomemos el tema porque había una propuesta por parte, en este caso, del técnico de medio ambiente de una solución para mitigar esa contaminación. Y me consta que en su día ya se le hizo un requerimiento a la propia consellería y creo que también, pues bueno, aprovechar esta moción pues para también poner encima de la mesa esta situación. Vale, muy bien. ¿Alguna intervención entonces? ¿No hay ninguna pregunta? ¿Alguna intervención? ¿Sí, señora Sánchez? Sí, es que yo quisiera saber quiénes son las gestiones que hace el ayuntamiento con la dirección general, si hay un expediente obert en la plataforma de edificant, si s'ha requerido de alguna manera a la dirección territorial y al director general de infraestructuras per escrit, si han rebut respuesta per escrit o sols es en base a aquella reunión que vostès varen mantindre. És que no sé molt bé en quin punt s'ha quedat la cosa, perquè ara mateix no estan fent licitacions per el tema de l'estat d'alarma. Aleshores, estan tots els procediments parats, igual que hem fet nosaltres en l'Ajuntament. També per centrar el que seria la moció del Partit Popular, que em sembla molt bé, però també per conèixer si ara mateix vostès tenen constància de si s'estan licitant o no obres en els centres educatius. Què van estar licitant, senyora Sánchez? Què van estar licitant? Sí, pareix que no ha passat absolutament res. Jo quan vaig veure aquesta moció, pues, vale, a mi me pareix molt bé. És de veres que fent un cronograma, com estava fent la senyora Inma al respecte, jo també tinc, per suposat, el cronograma el dia 22 de gener del 2020 sobre les 5 de l'Esprà, rep un avís per part d'una mestra de col·legi desemparats referent al tema d'humitats i sorolls de la coberta. Immediatament, l'endemà, que no pot ser d'altra manera, es persona allí la tècnica, l'arquitecte tècnica Vero, i un obrer, i automàticament, això és el dia 22, i el dia 23 de gener va l'arquitecte municipal allí. El dia 6 de febrer s'emet ja, el dia 6 de febrer s'emet l'informe tècnic des de l'Ajuntament i remet per correu el dia 12 de febrer per la direcció d'infraestructures el rebut de la notificació de el que li enviarem nosaltres des de nostra oficina tècnica. Estem parlant que des del 6 de febrer que emetim l'informe des de l'oficina tècnica, el dia 11, 5 dies després, ja estava l'alcalde i la regidora reunits en el director general d'infraestructures d'educació
en consellería. Creo que es un test récord. Es un test récord. Es decir, en 10 días pasa la cosa y ya estem allí nosaltres. Però, home, del dia 11 de febrer que se n'anem a parlar en el director general i el dia 13 de març, un mes, mos diu, per cert, que ja ho saben tots vostès, el director general mos atén molt bé, més guanyem i traguem una cosa molt important, que és avançar del pressupost 2021 duro el 2020 per a començar les obres de l'edificant, que també ho traguem en un pleno i tots vos congratulem, i tots estem d'acord, que tots estem contents, i tot això venim supercontents el dia 11 de febrer de la reunió de la direcció general, la regidora, l'arquitecte i el que es parla. Però en un mes mos ve la pandèmia. Ja hem estat 2 mesos en un estat d'alarma que encara estem i estem ara encara en una fase de desescalada. I ara el Partit Popular ens està dient que què passa amb aquestes obres. Doncs mire vostè, passa igual que en totes les obres d'Espanya, que estan parades. És de veres que són unes obres urgents i que són de perill? Correctament. Estic completament d'acord. Completament d'acord. És de veres que antes de setembre tenen que estar? Estarem matxacant, que no sabem fer altra cosa fins a que no les facin. Però, home, dur esta moció així, en un estat d'alarma, dient que les obres on estan, jo em penso que és un poquet, se va un poquet fora de lo normal. Però bueno, jo, com sempre, vull mirar la part positiva, nosaltres agafem, com no pot ser d'altra manera, el compromís, com estem agafant-lo sempre, igual que anarem els 10 dies, anem a parlar de tot general, estem quidrant a la conselleria no hi ha ningú, i és de veres que han paralitzat totes les obres, en l'edificant que estava vostè dient de la base de datos, senyora Sánchez, no n'hi ha absolutament res en l'expedient. Per tant, també tinc que dir-vos una cosa, aquestes obres no tenen res que veure en l'edificant, perquè estem mesclant conceptes. Això són unes obres d'urgència, unes obres que van en un altre plan, en un altre pressupost. El director general m'ho va dir que això són unes obres d'urgència i que es tindran de fer d'una altra manera. Per tant, aquestes obres, fins que no acabi l'estat d'alarma, calcule que no es faran, però nosaltres estarem tocant a la porta per a que les facin. ¿Vale? Senyora Imma. Sí, a ver, eso de que no se están haciendo obras, en fin, se están haciendo varias obras. O sea, a ver, los dos primeros meses, marzo y abril, evidentemente, pero a partir de mayo ya un poco la normalidad se va asentando, la nueva normalidad. Yo les agradezco que voten a favor y lo que sí que me gustaría preguntar, o en el siguiente turno, si me puede contestar, es que si desde marzo ustedes han tenido contacto con, de nuevo con la Dirección General de Infraestructuras de Educación. No hace falta otro turno, lo voy a emplear. Desde marzo nosotros no hemos tenido, porque siempre que hemos llamado nos hemos puesto en contacto, allí no hay nadie. La Dirección General, aquello es como aquí hay unos servicios mínimos esenciales y todo el contacto que tú puedes hacer es por correo electrónico. Esencialmente no puedes. Y vía telefónica tampoco. Incluso hoy mismo tampoco había contacto por vía telefónica. Tiene que ser vía telemática, ¿de acuerdo? Pero vuelvo a repetir, todos sabemos en qué situación nos encontramos ahora, que no nos viene de nuevo. Y yo entiendo, la verdad. Y también le voy a comentar otra cosa. Le voy a decir a usted que, por ejemplo, el tema de las obras que se están realizando no es ninguna de edificante. Y las que se están haciendo son con fondos propios de los ayuntamientos, que ya veremos cómo los cobran, porque ese es un punto que no quiero tratar. Lo que saben ustedes es que el dinero de edificante también se está empleando para otras cosas. Pero no entra en esto, señora Inma. Yo a usted le recojo el guante, le agradezco esta moción que ha presentado y por nuestra parte, ya le digo, a ver si antes de septiembre intentemos que esté, que es lo que queremos todos para nuestros hijos y nuestras hijas. La segunda, señora Sánchez, usted pues quiere... Bueno, señor Mateo, si usted quiere comentar algo antes de pasar a las votaciones, pues señora Sánchez. Sí, sí que m'agradaria puntualitzar que les obres de l'edificant, evidentment, una part, 87 milions d'euros, resten 267 milions, sí que s'han destinat a pal·liar els efectes socials en les empreses i en la població en risc d'exclusió. Però resten en la partida 267 milions d'euros, que en són molt, per a reprendre l'edificant tan pronte com l'estat d'alarma ho permeta les licitacions a través
de les plataformes de l'Estat i tots els procediments que estan ara mateix acabats. Jo crec que sí que seria interessant introduir en aquesta moció pues, el context en el qual vivim. Si pot ser, si s'ha de remetre un acord d'esta moció a la Conselleria d'Educació, sí que m'agradaria que emmarcàrem en el context actual en el que ens trobem, que és derivat de l'estat d'alarma, amb totes les limitacions que estan tinguent les administracions públiques a l'hora de llançar procediments i de licitar obres i que, evidentment, pues, que tan pronte com siga possible s'atenga pues, el problema urgent de l'escola Verge dels Desemparats. Si els antecedents són molt concrets, com ha explicat la regidora Imma del Partit Popular, tenen una visió molt a prop, molt de prop. ¿Vale? A mi sí que m'agradaria manifestar que les obres de l'escola de Desemparats es varen fer en l'any 2008, ¿vale? Que és una escola que va rebre una intervenció i una adequació realitzada per el Partit Popular en el seu moment, que aquestes obres, evidentment, es quedaren curtes i a la vista està que no se va intervindre en la coberta, que és el que està generant problemes ara mateix. I això també seria important de destacar en este plenari, també quan parlem amb les famílies, perquè tota obra, quan se planifica, pues, s'ha de planificar amb una visió total, sobretot perquè estaven davant d'una escola de l'època de la República, molt antiga, que va rebre una adequació i una reforma parcial i que ara, pues, a penes 10 anys després, pues, necessitem tornar a invertir en aquesta escola. A mi també m'agradaria assenyalar en aquesta moció i deixar constància que el Partit Popular, en el temps que va governar durant 20 anys, va generar sobrecostos en totes les obres que es van fer a les nostres escoles i instituts del municipi, sobrecostos per damunt del 50% del cost d'inici de les obres. 3 milions d'euros de sobrecostos. A mi, aquests 3 milions d'euros, pues, bé podríem haver tingut reformada la teulada de l'Escola Verge dels Desemparats des de l'any 2008-2009, que es va fer aquella intervenció. Però, clar, és que els diners, aquells diners de FIECSA, aquells sobrecostos, se n'anaren per al finançament il·legal del Partit Popular, tal com la Guàrdia Civil ha conclòs en numerosos informes, ¿vale? Quan ha destapat tota la trama de corrupció de FIECSA i el desviament dels fons il·legals. Amb la qual cosa el que pretenc és ficar una mirada de llarg en la situació de centres educatius del nostre municipi. I li dic, senyora Imma, jo li votaré a favor, perquè el primer és que aquesta obra s'execute. Però quan fem una moció no hauríem de tindre miopia, perquè la miopia no ens ajuda a millorar com a partits polítics, ni no ens ajuda a millorar com a poble, no ajuda a millorar les infraestructures educatives. I cada persona que formem part d'este plenari hem de tindre clar per què les nostres escoles estan ara mateix en la situació que estan i per què necessiten d'aquesta intervenció. Simplement li llanço aquest missatge per a que vostè també reflexione sobre la necessitat de reivindicar i també de quan fiquem en antecedents una moció pues, que siga llarga de vistes i de mirades i que també tinga una retrospectiva de com ha sigut l'educació en els últims 26 anys. Per sort, ara està canviant, ¿vale? I com s'han abandonat els centres o no s'ha fet la intervenció per balafiament de recursos econòmics públics de totes i de tots. Moltes gràcies i li reitero que li vaig a votar a favor. Moltes gràcies, senyora Sánchez. Bueno, per la meva part, jo tampoc tinc una intervenció. Senyora Imma. No se escucha, Imma, no se escucha. No se escucha, Imma. No. Imma, a ver. No.
Vuelve, saca el jack y vuélvelo a meter otra vez. A ver, sácalo. Vuelvo a meter. ¿Quieres que le dé paso a un compañero tuyo o compañera tuya? No se escucha, Inma. Lo siento. ¿Sí, señor Ventura? Sí, simplemente ya que la nueva compañera no puede contestar por problemas técnicos, haré yo la última intervención. Bé, mire, yo creo que realmente lo importante es la necesidad que tiene el Colegio de Verge de Sant Prats. Yo quería decirle a la señora Sánchez de Compromís el siguiente. En primer lugar, la reforma no es del año 2008, sino que es va a acabar en el año 2010. Efectivamente, gobernante el Partido Popular en la Generalitat. Va a ser una reforma muy ambiciosa, porque cuando se va a hacer las primeras necesidades que van a plantear por parte del Consejo de Dirección de la Escuela, la reforma era una reforma no tan ambiciosa como la que se va a hacer. Realmente siempre se pueden hacer más cosas, pero le puedo asegurar que va a ser una reforma tan ambiciosa que va a ser muy agraída por todo el Consejo de Dirección y por todo el equipo directivo y también por todas las familias que en aquellos momentos duyen a sus fills a la Escuela Verge de Desamparats. Por tanto, no va a ser una reforma de poca cosa, sino que va a ser una reforma integral de toda la escuela. Vostè, si vol, podem parlar també de la política de la Generalitat i de lo que ha sigut CIECSA. Mire, precisament, gràcies a la política educativa que va fer el Partit Popular de la Generalitat, han sigut moltes les actuacions que s'han fet en escoles en tota la Comunitat Valenciana. Més de 600 actuacions. I moltes són les inversions que s'han realitzat. Vostè parla d'unes acusacions que no ha tingut ninguna sentència judicial. Per tant, jo li demanaria que, antes de fer qualsevol tipus d'acusació respecte al Partit Popular, que vagi en cautela amb el que diu, perquè vostè ha dit una cosa que no té ninguna sentència judicial. ¿Vale? I jo no volguera traslladar debats d'un altre àmbit al nostre municipi, perquè probablement vostès en aquests moments de corrupció segurament no haurien de parlar en ningú tipus d'àmbit. Simplement jo me vaig a centrar en la moció. És una necessitat i així s'ha declarat pels propis tècnics de l'Ajuntament. Així s'ha reconegut per la pròpia conselleria i el que està clar és que és necessari i imprescindible que aquestes obres s'inicien quant abans. És deberes que hem estat en situació de l'estat d'alarma, però sí, és deberes que també n'hi han hagut altres actuacions que ja s'han començat a fer. Tenim, per exemple, el cas de la reforma de la plaça de l'Ajuntament de València, que s'estan fent obres. Per tant, si se pot reformar la plaça de l'Ajuntament de València, també se poden reformar per reformes en els col·legis, que probablement és prou més necessari i és prou més important. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Ventura. Però dir-li que les obres de València les paga València, l'Ajuntament de València, i les de Conselleria no té res que veure en això, però bueno, jo vostè diu que no li agrada mesclar coses i em pensa que està mesclant també. Anem a votar aquest punt. Exactament el que anem a votar és el següent. Instar a la Conselleria d'Educació a la realització de dicha reforma de manera immediata, dada la idoneïtat que els alumnes de moment no s'incorporaran al centre fins a setembre. Deduís per vostres intervencions que són a favor, no obstant això, senyora secretària, per favor. Izquierda Unida. A favor. Compromís. El Partido Popular, a favor, lo presento. A favor. ¿Y el PSOE? A favor. Bé, pues s'han acabat els punts ordinaris i és de fora d'hora del dia i ara passem a plecs i preguntes dels companys i de les companyes. Senyor Mateos. Sí, tengo varias preguntas.
Una sería, ¿desde cuándo conoce el alcalde la sentencia de Hidracua respecto de la liquidación? Dos sería saber si ya tenemos las bases de los autónomos para eso, ayudas para autónomos aprobadas y con qué criterios van a funcionar. Y tercero sería, saber si las obras de desvío que la consellería tiene que hacer del colector en la avenida Espioca teóricamente se habían pospuesto, si tenemos previsión de plazo de inicio o si tenemos alguna conversación para saber en qué fecha estamos, dado que la suspensión de los plazos de las licitaciones y todos los tiempos, plazos administrativos, a partir del lunes que viene, pues ya empiezan a, se elimina esa suspensión. Y por último, aquel recurso de reposición que nosotros planteamos con respecto a las obras de mitigación que la Dirección General de Carreteras hacía, y usted nos contestaba donde le pedía toda una serie de documentación, ¿no?, aceptando parte de nuestro recurso a la Dirección General de Carreteras, si tenían que pronunciar, saber eso en qué estado estaba. Muy bien, señor Mateo, respecto a lo último, efectivamente. Se me olvidaba. Y por último, sería un ruego respecto a la celebración de los plenos. Saben ustedes que ya se lo trasladábamos anteriormente, porque ya son muchos municipios donde los plenos están haciendo semipresenciales o presenciales, como queramos interpretar, y entendemos que ya de alguna manera para el mes de junio, tanto las comisiones como el pleno, entendemos que deberían de celebrarse en la medida de lo posible que fuese semipresencial. Vicente, no se te oye. Micro. Disculparme. Como le iba diciendo, señor Mateos, efectivamente, como seguramente para final de junio, que es cuando tengamos el próximo pleno ordinario, calculo que ya, como hemos pasado a la fase 2 y también se habrá terminado el estado de alarma, no creo que haya ningún inconveniente en hacer el pleno de forma física, es decir, presencial. Por lo tanto, vamos a ver cómo transcurre esto, si no vamos para atrás como los cangrejos, porque saben que los datos muchas veces pues están diciendo que puede haber una recaída, pero bueno, vamos a cruzar los dedos y si todo va como va, pues volveremos al pleno presencial. Respecto al recurso de reposición que usted puso, efectivamente lo hemos tenido, lo pasamos todo, como usted nos comentó, a todas las direcciones y a todos los estamentos que usted nos comentó, pero no hemos recibido todavía absolutamente nada. Vuelvo a repetir, al igual que uniéndolo a las obras del desvío de la consellería de la avenida Espioca, señor Mateo, vamos a ver, es que todavía no se han levantado los plazos, es que todavía en las administraciones no están, es que solo están trabajando para el COVID, en ayuntamientos, todos los recursos van al COVID, en ayuntamientos, en las consellerías, en el Estado, yo no sé en qué mundo vive, pero bueno, yo desde que estoy aquí, yo estoy todos los días aquí, hasta el lunes, como usted dice, no se levantan, solo los más importantes. Pero le voy a decir una cosa, la obra del desvío de la consellería, una obra que, por cierto, conseguimos, como usted bien sabe, fuera de presupuesto, me consta que está en el presupuesto y que se va a ejecutar. Es verdad que el plazo lo teníamos en junio para terminar el año que viene y seguramente pues, se pospondrá, como no puede ser de otra forma, y terminará 4 o 5 meses más tarde. Pero bueno, no tenemos ningún dato al respecto. Vamos a esperarnos al mes que viene, que estoy seguro que otra vez volverá toda la normalidad y podremos hablar de otra cosa. Respecto a la sentencia de Hidracua, creo recordar, y ahora le dirá la fecha a la señora secretaria, porque yo en estos temas, sabe usted que, y me conoce, no me meto. Me llamó y me dijo, ya tenemos la sentencia de Hidracua, pues no sé si fue hace 15 días o 20 días, no lo sé, la verdad. Es más, esta mañana la secretaria me dijo. Sí, la sentencia llegó, cuando lo comenté en la comisión informativa el martes pasado, pues había llegado, haría 2 o 3 días, no, o sea, llegó en el mes de ahora, nos la han notificado ahora, ¿vale? Es decir, nada, eran unos 15 días. Bien,
Entonces, quiero decirle que hace 15 o 20 días me lo dijo. Esta mañana, sin ir más lejos, la secretaria me ha dicho que tenemos una reunión, que el día 1 de julio quieren empezar. Pero bueno, ya vuelvo a repetirle, si quiere algo, saber algo al respecto, la señora secretaria, la señora interventora, le informará mejor que yo, porque yo quiero apartarme de ese tipo de contrataciones, porque ya ve dónde nos han dejado al final, cuando se meten los políticos por medio, qué es lo que pasa. Y respecto a las bases aprobadas, las acabo de aprobar esta mañana. Las he aprobado por un decreto de alcaldía, se ratificará las bases de los autónomos y comercios de proximidad. Las he aprobado esta mañana por decreto de alcaldía, conjuntamente con la señora secretaria, revisadas por la señora interventora, la señora tesorera y la señora viceinterventora y todos los técnicos, y hemos sacado unas bases que creemos que están en línea de lo que nosotros pensábamos que es lo correcto, y mañana las publicaremos porque tienen 20 días nuestros comercios y nuestros autónomos para poder presentar la documentación. Es verdad que todavía no se ha publicado. Ayer, por ejemplo, lo estuvimos consultando y todavía no se ha publicado la transferencia de crédito de los 250.000 en el BOE. Por lo tanto, todavía faltará un mes para que podamos hacer uso de ese dinero, aunque sean 15 días, contando que son hábiles, será un mes, y más o menos ya calculo que le comentamos. Para principio de julio ya podremos estar resolviendo y dando esa cantidad. ¿Cómo ha quedado? Vale, no voy a contar aquí las bases, pero a usted lo que le interesa realmente es la molla, ¿no? Que diga en Valencia. ¿Cómo ha quedado eso? Pues se van a dar 800 euros a la persona que haya cesado la actividad y tenga local alquilado, y 500 euros la persona que haya cesado actividad o no haya facturado o que haya facturado menos de un 75% y que no tenga local o no lo tenga alquilado. No obstante, mañana o pasado mañana más tardar estarán subidas en la web del ayuntamiento, como no puede ser de otra forma, para que ustedes y toda la población y toda la persona susceptible de poder acogerse a ellas, pues pueda presentar los papeles donde tenga que hacerlo en este caso. Bien. Señora Sánchez. Sí, tinc diverses preguntes. En primer lloc, sobre la subvenció de la Diputació de València, que abans preguntava en l'acte de la Junta de Govern el dia 8 de maig, estava previst en l'escola d'adults falcar o intervindre en la barana de l'escala i que també fa de balconada la planta de dalt, perquè estava un poc perillosa perquè es menejava. I també estava pendent canviar l'extractor per un més potent de l'aula de pintura. És preguntar si s'han tingut en compte, si no ho sap o no ho té ara en aquests moments, doncs ja m'ho diu per escrit. Després m'agradaria saber, i pregunta va dirigida al senyor Ivan Cuenca, el regidor d'Hisenda, m'agradaria donar un seguiment de l'ESOPA, ¿vale? Trimestre a trimestre, i poder saber en aquests moments si ja n'hi ha OPA en el pressupost municipal, perquè d'això dependran pues, el compliment de la llei d'estabilitat pressupostària que ens està ofegant a tots els ajuntaments. No? I també, en un moment determinat, en la seva intervenció, deia que la Generalitat Valenciana havia d'ingressar no subvencions, també jo crec que és just, en base a les mocions que tenim aprovades conjuntament, que no només demanem a la Generalitat, sinó també al Govern de l'Estat, que millori el finançament per a les valencianes i els valencians, perquè així la Generalitat també podrà pagar als ajuntaments els que es deu. És com a prec. Al mateix temps, m'agradaria preguntar-li al senyor alcalde sobre el tema de les terrasses privades dels bars en esta fase 1, perquè sembla ser que estan com en un buit legal, tal i com m'han explicat alguns propietaris pues que s'han vist amb els seus negocis sense poder obrir. Són bars de polígons i també els bars del terme, que habitualment no fan ocupació de la via pública i, per tant, no tenen aquesta llicència, però sí que tenen els seus espais privats i esperaven poder encaixar aquesta situació. No sé si existís informe jurídic, si la secretària ens pot donar llum sobre aquesta qüestió per a que ens quede clara a les regidores i regidors,
perquè aquests negocis pues, han vist perjudicats i com que estem tractant d'aunar esforços i per atraure aquestes ajudes a les persones autònomes i ara pareix que tot entra un poquet en contradicció. Sobre, jo me referís única i exclusivament a les terrasses privades dels polígons i a les terrasses privades dels bars que són sempre exteriors, que no n'hi ha que entrar dins del restaurant per a poder accedir a la terrassa, sinó que ja eren exteriors i se suposa que podrien complir o encaixar dins d'aquesta legalitat. També vull fer un prec que tan pront passi tot això, pues que sí que fem un esforç per regularitzar totes les terrasses del municipi, dels bars, perquè molts dels problemes que s'han pogut generar en aquesta fase 1 també han vingut derivats per possiblement per no estar tot ben clar en funció de les èpoques de l'any, perquè hi ha negocis que en gener tenen poques taules, després ocupen més espai, ¿vale? Però no regularitzen aquesta situació. Ara, quan ha vingut aquesta situació, els han anat en contra, perquè no tenien realment legalitzades totes les taules que possiblement sí que fan ús en estiu i, per tant, la capacitat de les seues terrasses en la limitació del 50% pues, han vist perjudicades. I ja per acabar, pues, no volia, li faig un prec o si li ha molestat al senyor Nacho Ventura la meva intervenció sobre CIEPSA, pues jo no li estic acusant a vostè de corrupció, simplement estic dient el que ha determinat la unitat anticorrupció de la Guàrdia Civil, que ha sigut molt clara, ja dic que hi ha indicis i que CIEPSA se va utilitzar per al finançament del Partit Popular en l'època de Camps i Rus. Per tant, jo crec que en ningú moment se li està acusant a vostè que traslladem el debat autonòmic i estatal al plenari en un moment determinat també pot ser positiu a l'hora de parlar sobre les nostres trajectòries i també sobre com els nostres partits s'han equivocat o han encertat, ¿vale? I les històries que mai se deuen de repetir, com és el tema de la corrupció. Moltes gràcies. Bueno, anem per al final. Sí, respecte a lo que estava comentant vostè de la regularització, l'ordenança de l'ocupació de sol de terrasses i tendals està més que trillada, senyora Sánchez. El que passa és, el que vostè està dient, potser el que hi ha que ficar un poc més de control, no? Les terrasses per a veure si estan complint o no en el que realment han contractat. Però això està obert per a contractar. Tot el món sap que n'hi ha dues èpoques en l'any, és una novembre i altra en maig, en la que vostè pot traure una llicència o mitja llicència, d'acord? Per dir-ho d'alguna manera. Té un cost segons l'ocupació de sol que vostè contracte. El problema està en que, com vostè bé sap, i és un sector que està seguint prou afectat i sempre ha estat prou afectat, doncs mira, que tenia 20 metres i a vegades un dissabte doncs agarrava 21, ningú li diria res. M'explica el que vull dir-li, senyora Sánchez. En el Covid s'han tret moltes coses. S'han tret coses bones i coses males. Això del Covid, el que ens ha tret és que, per exemple, les terrasses, abans, una terrassa, l'especificació diu que per cada metro i mig vostè pot ficar una persona i cada quatre persones és una taula. On vostè veia taules antes, que n'hi havia 20 taules en un lloc, doncs potser només hi podien haver 10. El que passa és que, com vostè entendrà, no vas a dir-li sense el Covid, estic parlant-li abans, sempre, senyora Sánchez. Pues ningú se va ficar, si agarren els xiquets o els pares i fiquen una altra tauleta i fiquen més caires, pues perquè no passa res, mentre no molesten, d'acord? Què ha passat ara? Què ha passat ara? Pues que la llei diu: s'autoritza la reapertura al públic de les terrasses dels establiments de hostaleria i restauració limitant-se al 50% de les meses permitides en l'any immediatament anterior en base a correspondiente licència municipal. És a dir, el bar que tenia 100 metres pot tindre 50. I el bar que tenia 200 pot tindre 100. I això ho diu la llei. I la llei està per damunt de tot el que nosaltres puguem o no puguem veure. És a dir, què ha passat? En aquests moments en Silla tenim, avui, a fecha d'avui, en Silla tenim 28 terrasses fora. I el dia 1 de juny en tindrem 37. Totes les terrasses
estan acorde a la contratació que tenien abans, com bé diu la llei, el 50%, però com vostè bé sap, la directriu de l'alcalde és tot el que se pugui ampliar, s'amplia, i en tots els puestos, no n'hi ha un vado, o no n'hi ha una cotxera, o no n'hi ha un pas de viandants, o li salvarà més espai, es va, s'està ajudant tot el que se pot i més. Però la llei està per a complir la senyora Sánchez. Per tant, la llei està. I ells ho saben i nosaltres ho sabem. El que passa és que ara és quan pues, el que no tenia la llicència no ha pogut obrir. Perquè la llei sols dir que es pot reabrir tot aquell que tenia llicència en l'any 2019. Quants vas tenir en llicència en silla en el 2019? 48 bars de silla, senyora Sánchez. Quants bars n'hi ha en silla? 103 bars, senyora Sánchez. 103 bars n'hi ha en silla, dels quals només 48 tenien terrassa, llicència d'ocupació de sol públic, terrassa o tendal. Sols això són susceptibles en la fase 1 de poder treure terrassa al 50% o l'ampliació. Vale, senyora Sánchez, per tant, dir-li que nosaltres estem complint i fet complir la llei com quan vostè ha sigut regidora i no pot ser d'altra manera, senyora Sánchez. Us pot agradar més o us pot agradar menys, però és el que estem fent. I li contesto ara el que són les terrasses privatives. Perquè estàvem parlant de les terrasses, l'últim que m'estava contant vostè de les terrasses, de la llicència, si estan o no estan, sí que tenim ordenança i funciona perfectament bé. El que passa aquí, a partir de l'any que ve, pues, la gent demana el que realment té que demanar. Déu no vulgui que vingui la pandèmia i tinguem que anar a treballar a reduir en l'any 2021-22 el 50%. Sobre les terrasses privatives, exactament el mateix. Hi ha un criteri tècnic en el qual aquest senyor, que és el que realment és el que interpreta les lleis, que és l'arquitecte, i en tot el respecte del món, per la meva part, i Guacate, diu que aquestes terrasses privatives no formen part de la fase 1, d'acord? Tot això està fet en un informe que es treia vostè a l'abast, com vulgui, pot passar per l'oficina tècnica i agafar-lo, i l'alcalde no el teatre només que acatar el que diu el tècnic, i jo sempre ho faré, i vostè ho sap, sempre. Si no, seria a casa Pepe, ja seria ja una alcaldada i no està en el meu ADN, com vostè sap. Per tant, la policia ha actuat bé, els tècnics han actuat bé respecte al seu criteri i l'alcalde ha actuat bé. Me dol molt que n'hi hagi 6 terrasses que en aquests moments no puguin obrir, me dol, però la llei és la llei i n'hi ha que complir-la i fer-la complir, senyora Sánchez. Respecte a les subvencions de les obres, que estava parlant vostè de l'escoleta infantil, perdó, de l'escoleta infantil no d'adults, ¿vale? He pres nota, ¿vale? De l'extractor, en aquest cas, i de l'escala. M'he pres nota de la balconada. M'he pres nota perquè sí que és de veres que això s'ha de 7.000 euros que li he dit abans, no recordo ara vagament, van dedicats per a la filtració de goteres. Per tant, jo parlaré amb Robert i a veure si es pot fer alguna cosa i si no, pues, al llarg de l'any, si tenim alguna cosa, pues, arreglar això que diu vostè. No obstant això, jo demà li ho diré a l'arquitecte per a que ho mire. Ha fet una altra pregunta, un prec que li feia al senyor Ivan Cuenca. Senyor Cuenca? Sí, li passarem la llista de les obres que puguen haver. Ara no n'hi ha moltes perquè són a principi d'any, com és evident, però bueno, li passarem aquest llistat. I al respecte de la millora del finançament, jo crec que totes les mocions que han vingut a aquest plenari, totes absolutament les han recolzat, perquè no pot ser d'altra manera. Millora del finançament autonòmic, perquè és de justícia, millora de finançament local, ara més que mai va fer falta, però bueno, això és com demanarem sempre, però tindrem el que tindrem. I en els recursos que tenim, hem d'actuar. Per això, jo sé que se pot tindre opes i complir la llei d'estabilitat pressupostària com ja ens ha passat, ¿vale? Però com menys no en tinguem millor, perquè això gasta molt la tesoreria. N'hi ha que ser més previsors i n'hi ha que tenir capacitat per a dir quan no sé què fer alguna cosa, pues, si no és algo que és molt precís, algo del grup de benestar social, algo d'educació, algo que no té res més que fer sí o sí, pues, intentar evitar les opes en tots els sentits, perquè al final desvirtua la imatge, desvirtua la tesoreria i desvirtua tot. Per tant, jo sí que m'ha proposat en guany tindre un especial interès en que això no passi per a reequilibrar el pressupost, perquè a més, tots sabem que els ingressos van a baixar este període perquè no serà cobert, tot el món ho va pagar igual perquè no ho va poder, desgraciadament, per tant, hi ha que reajustar-se. I si hi ha que fer acords de disponibilitat per a no perdre l'equilibri pressupostari, doncs hem de fer-los, deixar de fer coses i deixar de fer el que se pugui deixar de fer, evidentment. Lo bàsic no anem a deixar, evidentment no anem a deixar les persones tirades i si és l'últim recurs, i si farà falta, jo crec que en això tots estarem d'acord. Tindre que tancar l'estabilitat,
per ajudar les persones, pues no quedaria més remei, però ho faríem. Intentaré no plegar aquest punt, però evidentment el benestar de les persones va per davant de qualsevol altra regla pressupostària que creiem que és injusta, però bueno, que n'hi ha que complir, evidentment. Per tant, li passarem demà visibilitat, anirem a actualitzar-lo cada 2 o 3 mesos perquè això no varia molt i sobretot al final d'any esperem que el pressupost no s'incorpori i que al final d'exercici no n'hi hagi, no la liquidació. Aquest és el gran objectiu. Algunes tenen que haver precís perquè vostè sap que les últimes factures de l'any sempre se paguen en l'exercici següent i això són OPEs, però són consentides, és a dir, no penalitzen tant, no? Tenen una altra... Això, el que penalitza és gastar-se diners sense partida pressupostària. I això és el gran objectiu, que ja reitero, que hem d'intentar modificar en ¿vale? No és una bona pràctica, hem de corregir-la si com si no. Senyor Ventura? Bueno, señor Ventura, disculpe, señor Antón, señora Inma. Sí, no, yo le contesto, no os preocupe. Sí, bueno, simplemente voy a tornarle a decir a la portaveu de Compromís que, bueno, las relaciones no están basadas en ninguna sentencia judicial. Digo ella que está basada en un informe de la policía, pero mire, ya ni han habido varias sentencias que en un informe de, que vostè ha fet referència similar n'hi ha hagut sentències desestimatòries. Per tant, jo li agrairia, per estar, jo entenc la seva situació, que vostè intente defendre així el seu govern, però jo li recomano que sempre que faci aquest tipus d'afirmacions que estigui basat en sentències, no? Perquè després se poden trobar en situacions totalment incorrectes. Perquè vostès probablement no poden en aquests moments dir grans coses sobre el tema de la corrupció. I més pront el contrari. Vostès tenen un problema com a govern a nivell autonòmic. En el tema, en matèria d'educació, concretament. Perquè vostès han criticat molt el govern anterior i el govern anterior, precisament el Partit Popular, han sigut moltes les actuacions en molts centres que s'han fet en tota la comunitat valenciana i sin embargo, en aquests moments passa totalment el contrari. Vostès han estructurat una manera de fer les reformes d'escolatges on li han acabat passant la pilota als ajuntaments i són els ajuntaments els que tenen que gestionar-ho. En vez de anar fent-ho per part de la conselleria que realment és qui té la competència. Vostè sap sobradament que el pla edificant, precisament en dos anys que duguem, va molt retrasat. Va molt retrasat. I el clar exemple el tenim en el cas de Silla, que des de que se varen demanar les obres del pla edificant, llevant de l'obra de res catòlics encara no se n'ha fet cap. I vostè sap ja li ho vaig dir en un ple, que la Conselleria d'Educació, pressupost que n'hi havia destinat per a la construcció de col·legis i per a la construcció d'institut, i aquest pressupost s'ha llevat durant l'exercici. I a més del pressupost que s'ha llevat durant l'exercici, sí, no diga que no, que és així, no? I un dia, si vol, farem un debat sobre això. Sí, a més de que s'ha llevat pressupost... És que estem en el pleno, pareix que se fan un cafè després i ho parlen, però és que... Estem en plexi, pregunta, no, però vostè... Si està clar, però vostè... jo... No, jo... Vos fem un cafè no, després, si vol, però anem a plexi, pregunta, per favor. Correcte, però bueno, és un prec que ja m'ha fet i jo li contesto el prec. Si vostè me deixa, acabe immediatament. Vale, jo el que li puc dir sobre això és que no sols s'han fet modificacions pressupostàries durant l'exercici on s'ha llevat els diners que n'hi havien destinats per a la construcció de col·legis i per a la construcció d'instituts, sinó que, a més, la gran part que n'hi havia destinat el pressupost no s'ha executat. I per això el ple edificant està seguint a fecha d'avui un fracàs. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Ventura. Senyor Ventura, bueno, tenia la paraula del senyor Antón, que havia demanat la paraula. Gràcies, senyor alcalde. Bueno, volia fer unes preguntetes. Primer, per al regidor d'Esports, en la comissió informativa ens digueren que encara no havíeu pres ninguna decisió per a l'apertura de la piscina. Ens agradaria saber
si ja saben algo, si hi ha algun canvi, i també saber a les instal·lacions del poliesportiu com se va a poder entrar. En el tema d'educació també m'agradaria preguntar si la prescripció i la matriculació, com se va realitzar, si sempre s'ha fet una reunió informativa als pares i per a que coneguen els tràmits, per a que coneguen la manera de treballar dels col·legis, i m'agradaria saber què tenen previst, si van a manar instruccions per correu, per e-mail, si van a fer alguna reunió telemàtica. Després també ens agradaria saber el tema de la xarxa, que encara que ho gestiona la conselleria, saber si se va continuar fent o vos han informat d'alguna cosa. El tema de sanitat, ara que anem a passar possiblement a la fase 2, entenc que s'obriran les oficines municipals per complet i els funcionaris aniran tornant poc a poc al seu lloc de treball. M'agradaria saber si se van a realitzar tests als funcionaris de l'Ajuntament, a l'equip del govern o si ja s'han fet. També ens agradaria saber si en les entrades i eixides als camins rurals, que ara s'estan freqüentant prou per als ciutadans de Silla, si està desinfectant i si no és així, ens agradaria que poguérem valorar-ho i plantejar-vos. També ens han aplegat queixes per part dels veïns de la plaça del Mercat perquè les llums, l'alumbrat públic, no funciona. Els veïns han cridat a l'Ajuntament i ens han dit que l'electricista està de baixa. Ens agradaria saber què ha passat en aquesta situació i com l'aneu a resoldre. També m'agradaria a la regidora de festes, en la comissió ens va dir que les festes, la partida de com se van anul·lar les falles, la partida de Junta Local Fallera i la partida de falleres majors d'atenció protocolària, tot això sumava 10.000 euros. I aquestes dues partides se passarien, es transferirien a benestar social. Bé, en l'execució, hem vist que aquestes dues partides no sumen 10.000, sumen 6.500 i, a més, en l'execució pressupostària ja n'hi ha factures cobrades. Entonces, ens agradaria que ens digueren i ens informaren de la quantitat exacta. Per altra part, tras la notícia de la suspensió de les festes en honor al Santíssim Crist de Silla, també preguntar-li si la partida que s'anava a destinar per a aquestes festes, també l'aneu a transferir. I si és així, que ens digueren quina quantitat. Entenem que la situació actual ens porta a prendre decisions dures, però necessàries. Però sí que demanaríem que, en la mesura de lo possible, si en aquests mesos canvia un poc la situació i alguna de les activitats previstes es pot realitzar, que es faci. I per últim, en la comissió demanarem que ens donaren o actualitzaren la informació relacionada amb el Covid i per ara no la tenim. Volíem recordar-ho per a que quan poguereu ens contestareu. Gràcies. Senyora Anton, quan parlem de la informació relacionada amb el Covid, vostès pensen que hi ha un botonet i apretes i en seguida li se fa el llibret, no? En seguida. Pues és tot més complicat que això, senyora Anton. És de veres que estem fent un treball molt ingent en el tema del dossier que estem creant del Covid, tant d'escalada com de desescalada, no? I ens han compromès a donar-li'ls i l'estem actualitzant-lo i l'estem donant, però això du un treball molt farragós i la veritat és que conforme se vaig actualitzant li ho anirem passant sense ningú tipus de problemes, vale? Però em fa gràcia perquè es pensen vostès que s'ha fet un botonet i en seguida li passem l'actualització del Covid de l'Ajuntament de Silla. No sé aixina, però ho tindran. Senyora Josefina Zaragoza, respecte a les festes, el que preguntava la senyora Anton. Si encén el micro, li s'escoltarà. Disculpeu. Que la partida de la Fallera Major són 3.500 euros. I nosaltres no ens hem basat en els de 9.000 i pico euros que de l'any passat que es gastaren. Molt d'aquest pressupost està revengut a lo que és la partida de festes en general. Entonces, quan s'han gastat 10.000 i pico, en total hem calculat que uns 10.000 euros són el que no s'anem a gastar entre els 3.500 de la Fallera Major i després totes les presentacions d'aquest any que tampoc se van a fer. En total seran uns 10.000 euros.
Després de la meva partida, si se van a passar, pues conforme necessiten, pues suposo que anirem passant a la partida de serveis socials o on faci falta per culpa del Covid. Però també dic que, a part de serveis socials, pues igual mos falta fer alguna festeta. Entonces, jo preferís guardar-me algun rebals ahí per si en cas podem fer algo que la gent també necessitarà algo de festa. Moltes gràcies, senyora regidora. Felipe, el tema de desinfecció per els polígons centrals dels pobles. Sí, bueno, Fran. Mira, la desinfecció, pues, las preguntas personales, els camins rurals, has comentat, ¿no? Per els camins rurals. Les entrades i la desinfecció, com tu saps, bueno, com sabem tots, pues, es començava pues, amb més mobilitat, havia de gent i tot, i els pobles ens començaven a fer la desinfecció. Després, pues, passarem als polígons, que és on feien la vida. Els campos, normalment, pues, no havia permès per a poder eixir agricultors a lo que era la zona de camp, i ara pues, està ja menguant un poc el que era la desinfecció, estem llevant-la a poc a poc, perquè estem ja en una fase que ja realment ja anem a menys. Moltes gràcies. Senyor García, apaga el micro, per favor. Senyor Anton, respecte a este mateix, sense anar més junt, hem penjat ara a migdia, estava preguntant vostè sobre l'escolarització, el procés d'escolarització. Com vostè comprendrà, vist en el moment en què ens trobem, pues de forma presencial no pot ser, entonces han fet una guia. Han fet una guia que l'han penjat en la web i que l'anem a repartir, crec que són 160, ara 170 famílies que tenen xiquets i xiquetes de 3 anys que van entrar l'any que ve per primera vegada al col·le. En aquesta guia, és una guia que està totalment explicada tots els col·les, quina és la línia i quin percentatge de castellà, valencià, anglès. A més, en aquesta guia n'hi ha un número de telèfon i un correu electrònic perquè han personalitzat i volem donar-li la informació personalitzada a cada pare i a cada mare de lo que vulgui preguntar al respecte de l'escolarització. I, com no, doncs, es anem a ajudar telemàticament a tota aquella família doncs, que no tingui coneixements d'informàtica per a matricular-los. És a dir, anem a fer un esforç més si cap per a informar a totes les famílies quin és el lloc més idoni per a ells, on vulguin matricular els seus fills i les seues xiquetes, i tot això es traurà en una guia que està penjada i que li donem en mà, segurament demà o després demà, aprofitant la conjuntura que ja vos avance, que anem a repartir demà o després demà les targetes monedero de les beques parcials del comedor. Recordeu que farà un mes i mig van repartir unes targetes per a tots aquells xiquets i xiquetes que rebien les targetes, rebien la beca parcial de comedor. Entonces, nosaltres el que vam fer és donar-li-la en una targeta monedero i anem a fer una altra ronda, una segon part, que anem a repartir demà després demà i aprofitarem per a repartir aquesta guia d'escolarització a les famílies que tenen xiquets de 3 anys. Respecte a lo que vostè comentava de la piscina, mire, senyor Anton, i ho dic a tots, per al poble de Silla també, que puga veure-nos. Estem reunint-nos, si no tots els dies, quasi tots els dies, torno a repetir, alcaldes i alcaldesses a la Mancomunitat, per a veure si obrim o no obrim la piscina municipal d'estiu. La restricció que n'hi ha ni la normativa és prou dura, en el que realment pues, sols pot entrar un terç de la capacitat que realment té la piscina. En aquest cas, té una capacitat de 600 persones aproximadament, per tant, només que podrien entrar unes 150, 160, 170 persones aproximadament. Són 500 i pico, per això dic que poden entrar 170 persones. I estem mirant la possibilitat d'obrir el dia 1 de juliol i fer turnos. Fer turnos de matí i turnos per l'esprà, perquè per almenys puguen entrar unes 340 persones de la població de Silla. Està tot en batxoqueta. Batxoqueta vol dir que encara estem pensant-seu si val la pena obrir o no val la pena obrir. Perquè a la piscina es va a disfrutar, es va a córrer, es va a banyar-se, es va a jugar a la pilota, es va a divertir-se.
I de la manera que ens ho estan ficant, pues, pareix que això quedarà només en tirar-se a l'aigua i tornar a la tovallola. Dit això, que la piscina té que estar reparcel·lada, i dit això, que té que ser una cita prèvia, i dit això, que a migdia n'hi ha que netejar-la, desinfectar-la tota. És a dir, és un galimaties, però estem treballant per obrir la piscina d'estiu. Estem treballant per obrir la piscina d'estiu. Si no l'obrim serà pues, perquè per força major, però aquest Ajuntament està treballant per obrir la piscina d'estiu. En quant a l'esport, dir-li que l'altre dia el regidor d'esports, Benibodón, i en aquest cas el responsable del Departament d'Esports, Felipe, jo i el tècnic junt al cap d'àrea, estaven reunits en tots els clubs esportius de Silla, en tots els màxims representants de clubs esportius de Silla. I es varen dir que la fase número 2, si no passa res, serà el dia 1 de juny, obrirem el poliesportiu en tots els jocs i en totes les activitats que se fan. És de veres que n'hi ha una sèrie de normatives que se tenen que complir, que les publicarem, com no pot ser d'altra manera, doncs ara quasi arribant a final de setmana les publicarem i ja els adelante que sols és per a fer esport. El poliesportiu no es va obrir per a poder gaudir-lo d'elles xiquets per anar a passejar o per anar a sentar-se o per anar a pegar una volteta. N'hi haurà una persona en l'entrada, només que va haver una entrada, no va haver entrada i eixida, una entrada en una persona a la recepció en la que prèviament n'hi ha que fer una reserva prèvia, n'hi ha que fer una reserva prèvia en una sèrie de condicions que és la que li direm per telèfon o bé vostè les podrà veure per la web i només que podrà entrar en aquest interval de 2 hores, perquè volem fer-ho de 2 hores o d'una hora i mitja, podrà entrar només aquesta persona a jugar soles al frontó, aquesta persona a jugar al tennis en una altra, però sols en DNI i sols les persones que ho tinguin agafat. I no me mireu tots en cara del loco, que és la normativa i el que anem a fer tots els pobles de la Contorna, d'acord? És la nova forma de vida que ens ha dut el coronavirus i en això tenim en aquestes... Con estos mimbres tenemos que hacer las festas. El poliesportiu, la pregunta, la respuesta, s'obrirà el dilluns, día 1 de juny, pero para hacer sport y en una serie de condiciones y molt limitat que ya les publicarem. Respecte a la fase de desescalada, es varen passar l'altre dia, senyor Anton, nos estava explicant com anem a entrar, no? L'administració, com anem a entrar a aquests departaments, pues ja estem entrant. La setmana passada ja entrarem, hi ha una fase de desescalada en què està plasmat en un informe que el passi als portaveus, calcula que el seu portaveu del Partit Popular el passaria a vostè en el seu dia i estan tots els departaments de l'Ajuntament i en quin percentatge van entrar en cada fase de desescalada. Fase 1, fase 2 i fase 3. I en eixos, durant tot aquest temps, tenim una empresa contractada de prevenció de riscos laborals que, junt un equip multidisciplinar de gent de l'Ajuntament de Tècnics, van departament per departament ficant totes les mesures de protecció que requereix este nou temps que estem vivint. Entonces, dir-li que les proves del PCR que vos estava dient ni se mos ha passat per el cap, pues que avui per avui estem en altres coses i que, si és necessari i pues, tenim que fer-les, pues, les farem. Però avui per avui, pues, no sé si vostè, com bé vostè sabrà, pues, no s'està fent sobre una població molt reduïda de gent, s'està fent en els hospitals, s'està fent en les residències, s'està fent a lo millor als treballadors de treballs essencials, no? A la policia ni li s'està fent, no li s'està fent a la Guàrdia Civil. És a dir, és de veres que si fora per mi ho faríem al conjunt de tota la població, però avui per avui econòmicament nosaltres no tenim aquesta disponibilitat econòmica per a fer-la, però si s'ha de fer un esforç, pues es farà, però avui per avui no ho tenim pensat, d'acord? Crec que no l'ha deixat ninguna... Sí, l'electricista de la falla del mercat. És de veres, tenim l'electricista de baixa i tenim un xic contratat d'un curs de taller de formació contratat que està fent les tasques d'electricitat i segurament, si no haurà anat, és pues, perquè o no tindrà temps o no tindrà recursos, però ja li diria a vostè que aquesta plaça està prou il·luminada i que realment li fa falta més llum, sí. Jo demà ho parlaré amb la enginyera i anirem a veure-la i si de veres fa falta urgentment anar a ficar-li més llum i se fiqui sense ningun problema. ¿Vale? ¿Alguna pregunta més? Li ha faltat contestar-me lo de la xarxa i respecte a la llum és que no funciona les que tenen. No és que vulguin ficar més, és que no funciona.
Estaban no, totalmente a fosques. Vale, de acuerdo. ¿Y la xarxa, qué xarxa? Disculpe, señora Antón, perdone. Dels llibres, la xarxa, lo dels llibres en educació. Que si es se va a continuar fent, encara que ho gestiona la conselleria, si se, sabeu si se va a continuar fent o vos han informat al respecte de algo. Senyora regidora, sap vostè algo al respecte, Laura? De moment els directors ho estan plantejant. Ho vaig preguntar l'altre dia i s'estan plantejant a veure què van a fer. És l'únic que et puc dir. Quan saps alguna cosa, si vas tu, passa. Vale? Vale. Moltes gràcies. Donem per acabat el pleno? Bueno, pues moltíssimes gràcies a tots i a totes i que passeu, bueno, lo que queda de dia. Vale? Venga, hasta luego. Adiós. Adéu. Hasta luego. Gràcies. Adiós. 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 Gracias.